que diuen floretes, estic classificats. En el clàssic, aquell que et crida guapa, que no cal ni és necessari. Hi ha una cosa que es diu micromasclismes, no? I ens podríem imaginar una piràmide on a dalt de tot estigués l'assassinat i a baix estiguessin aquestes bromes i aquests comentaris aparentment inofensius. Llavors és una cosa que ens eduquen des de petits i des de petites i no veiem que tu en dir això, quins ulls més macos que tens o quin somriure més maco, estàs fent que aquesta dona passi a ser un producte i no la consideris una persona. Possiblement ha canviat la manera d'exercir aquesta violència. Abans era una violència quasi sempre física. I avui és una violència més soterrada, més subtil. I a vegades, és clar, si no es veu, si no es visualitza, pues no existeix. I jo li diria a les noies joves, aquestes noies que són el nostre futur, doncs que vagin molt en compte, perquè la pitjor violència és la que no es veu. El que intentem és justament que aquesta petjada estigui en el districte de les Corts i que tots els cursencs i cursenques, doncs cada cop que passin per aquí, recordin que Barcelona ha de ser una ciutat antimasclista i que la institució el que hauria de defensar són els conflictes vius que hi ha a la ciutat, doncs posar-li nom, posar-li veu, no?, i fer que la gent del carrer apreti perquè posem mesures, perquè acabem amb aquests problemes.